Presentem La mort del duc de Calàbria, interessos i tensions nobiliàries a l'epistolar Gran Vela 1539-1561 de Júlia Benavent i Joan Iborra, un treball que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Júlia, Joan, benvinguts. Anem a parlar del duc de Calàbria, tal vegada una de les persones i un dels personatges més desconeguts, encara que sí que el nom del duc se coneix, però més desconeguts de la història dels valencians i sobretot de la història moderna. Per què? No sé, la veritat és que quan vam llegir i editar els documents, nosaltres mateixos estàvem molt sorpresos de les notícies que es donaven i sobretot de la transcendència d'aquestes notícies per a la història nostra. I clar, en seguida ens vàrem entusiasmar a donar-los a conèixer, no únicament parlant dels fets, sinó també oferint-te els documents, editant-los, perquè pensem que pot tindre molt més recorregut. Els historiadors poden continuar les recerques a partir dels documents que donem. Sí. Joan, què aporta aquest llibre? Sobretot, què aporta a la historiografia? Aporta una gran documentació sobre una època fosca i poc coneguda i poc estudiada, perquè tret dels treballs de Francesc Martí, que parla sobre el poder del territori, hi ha pocs estudis integrals i importants que estudien no només la figura del duc de Calàbria, sinó també tot l'entorn social, econòmic i polític que es donava en aquells temps. I nosaltres el que hem fet ha sigut aportar una documentació inèdita, l'hem anotada, l'hem estudiada, hem fet unes reflexions i la posem a servei dels historiadors perquè a partir d'ahir puguen establir-se uns altres estudis molt més ambiciosos. Una documentació que on estava depositada, Júlia? Fonamentalment a la Real Biblioteca. És la Biblioteca del Palau Reial a Madrid. També a la Biblioteca Nacional, a l'Arxiu de Simancas, a l'Arxiu Municipal i a l'Arxiu del Regne. Sí, estava dispersa. Sí. I probablement hi haurà també, en Brussel·les, però clar, tenia unes limitacions. Sí. Anem a parlar d'aquest fet concret, que és la mort del duc de Calàbria, però per entendre i per a les persones que puguin estar en este moment, anem a contextualitzar. La mort del duc de Calàbria, què planteja, però abans, quin és el context el que viu el duc de Calàbria? Bé, la mort del duc de Calàbria es produeix teòricament per causes naturals i és el que s'havia acceptat i s'havia assumit fins ara. Però nosaltres desvelem en unes cartes del secretari particular que hi havia interessos creats pel mig i el secretari deixa caure que potser foren els metges qui havien induït la mort per no ser capaços de determinar el remei necessari per a curar-lo, per la sanació. L'entorn era un moment convuls, dificultós, sobretot per les bandositats que es produïen entre els bandos nobiliaris i l'afany de poder que tenia el virrei, que volia controlar tot el regne i hi havia algunes esferes que se li escapaven, com la governació d'Oriola. I allí va entropessar en dos elements. Primer, Pero Massa, que era el governador d'Oriola, i un personatge mític, històric, de la revolta de les Germanies, de l'exèrcit realista, que era Ramon d'Albatera o Ramon de Rocafull. Júlia, contextualitza l'època del Regne de València, l'època del virrei. Contextualitza per a poder entendre més la importància històrica del duc de Calàbria, dels virreis de València. Els temes que predominen a les cartes són una fortíssima preocupació per les incursions dels moros, dels pirates. També hi ha un problema greu sobre els beneficis eclesiàstics, els quals tenen prioritat, per dir-ho així, a les dues famílies, la família Granvela i Tisnac, que eren dels borgonyons i s'enduien els diners. També hi ha un problema en la Inquisició i en els moriscos, que diuen ells, o els conversos, i hi ha sobretot un problema greu sobre l'herència, sobre una xiqueta que pretenen dues famílies valencianes i per la qual es divideix la ciutat fortament amb un judici
i amb unes insistents cartes a l'emperador per a que prenga partit. Que tot això comporta allò que diuen el problema de la justícia i pel que clamen que és el redreçament de la justícia. En aquestes circumstàncies la veritat és que València era quasi un polvorí perquè està com a punt de... I el virrei, el Ferran d'Aragó, havia estat durant quasi 25 anys, però el problema ve després on no troben mai un nou virrei i del que saben únicament que no ha de ser valencià. I això ho contradia, Joan. Sí, continua tu. Sí, és que hi ha una intenció per part del duc de Calàbria de menysprear totes les forces valencianes, des dels nobles fins a les institucions. Això, Joan, podria ser que, per exemple, Lluís de Milà escrivira en castellà i l'acord fora... Això té una entitat una mica més profunda i té a veure més que res en el trasllat de l'acord. Quan l'acord marxa a Valladolid i deixa Orfe tant a Barcelona com a Saragossa com a València, òbviament els cortesans es traslladen on està el rei i deixen Orfe a la ciutat on havien residit. Això implica que si el rei parla castellà, els funcionaris del rei parlen castellà i la noblesa ha d'adaptar-se a la nova situació, perquè la noblesa depèn del rei i depèn de les gràcies i de les prebendes que li puga donar el rei. I sobre això, fent exercicis en les guerres o destacant-se en alguna de les parts que li exigeix el rei, pot obtenir rendes o pot obtenir territoris en els espais conquistats, que pugui ser Nàpols, Sicília o Flandes o en el territori que fora. S'amplia molt més l'espai perquè està Amèrica a l'altra banda i per tant els nobles el que fan és adaptar-se a les circumstàncies i jugar-se al canvi de llengua perquè la llengua que ells tenien, que la mantenen, però no la usen en públic perquè ha canviat el destinatari. Perquè estaven sotmesos per l'emperador. O sigui, això fa repensar la història d'una altra manera, sobretot això, veure la guerra de successió d'una altra manera, no, Júlia? Sí, ja la informació arriba a l'emperador diàriament. Hi ha una data concreta, que és un dia de setembre, que escriuen tots a l'emperador, tots. Clar, evidentment ningú sap que l'altre també li està escrivint i cadascú està donant la seva versió dels fets, no? Hi ha un agent que és el canonge Gai, que era un italià, que havia vingut en el arquebisbe Jordi d'Àustria, que era tio de l'emperador, i després hi havia també els mercaders saboians, que són Grilé i Garén, que els Garín deuen de ser els avantpassats dels Garín, encara de la família actual, que eren mercaders en seda, eren també factors dels Fúcar, és a dir, que eren els banquers, i que informaven, però puntualment, de tot a l'emperador, de manera que València estava, controlada. Sense cap dubte, controlada sota la vigilància, diguem, per dir-ho així, de l'acord imperial, sí, sí. Va estar controlada durant tota la època de l'imperi, no? Sí, nosaltres parlem... O en els Àustries menors ja canvia. No, de 1539 a 1561 són... Sí. Perquè el poder passa a residir... Passa el micro, per favor, a Joan. El canvi de regne, pensem que el poder del regne es converteix en una oficina burocràtica, primer a Valladolid, després a Madrid, que és el Consell de la Corona d'Aragó, i allí resideix el poder i la força que té l'emperador és perquè així no hi ha una trama política que li faci front, no existeix, Catalunya tampoc, però no existeix, ixa unió, com diria jo, ixa massa que presentara alguna oposició a l'emperador, al contrari, perquè d'allí venen els béns, d'allí venen les propietats, d'allí venen les gràcies, i tots esperen que l'emperador es doni alguna gràcia. Que és el de l'Aguiló. Bueno, dona marquesat, exacte. Dona ducats. Sí. Exacte, però no només, sinó que dona terres, i dona càrrecs, i dona lliures. Allí tenim diversos exemples de cartes peticionàries i demanen tots. Tots demanen gràcies a l'emperador pels serveis que han prestat,
perquè es consideren dignes, perquè l'emperador no s'ha portat bé en ells. Fins i tot el propi Gambela es queixa que l'emperador no s'ha portat bé en ell, tot i dedicar-li la seva vida. Però després la clau és l'herència del duc de Calàbria. La Mencia de Mendoza, la dona, havien decidit que es quedarà tot per Sant Miquel de Reis, però això ho protesten el rei, en aquest cas el Felip II, que és el que heretarà, i en 1564, després d'un plet llarg, tot torna, és lo de la restitució del patrimoni, i tot passa a les mans, a Xèrica i els lugares, no? Passa tot a les mans del rei. És a dir, ho donen quan volen, però s'enduen les parts. La mort del duc de Calàbria. Sí, i que consta que és Joan Aguiló, que és un dels nobles més representatius, que és el baile general, el mestre nacional, que té tots els càrrecs, és el que s'ofereix a l'emperador per a recuperar l'herència, i és qui la recupera. I ell la recupera. La mort del duc de Calàbria, interessos, tensions nobiliàries a les pistoleres de Gran Vela, de Julià Benavent, en Joan Iborra. Moltíssimes gràcies per haver portat el duc de Calàbria a la Fira del Llibre, però sobretot, per haver donat un punt molt novedós al que puga ser la lectura i la interpretació de la història dels valencians en un fet molt desconegut que pot fer-nos canviar la percepció d'altres fets posteriors. Moltes gràcies a vosaltres.